Pues Prenalta significa que mos va saber molt de greu, no? Va separar que en tots els apoies que hem tingut i tots nosaltres que estem acostumats que sempre hi ha retrocessos, no? Que els drets no se deixen mai, hi ha molts retrocessos sempre en la igualtat i tot això, però nosaltres per en banc i nosaltres sempre eren tant d'arbres com podíem.